I a més és un tema que, malgrat les aparences, està molt de moda. No de moda en els mitjans que consideren un bé nacional el Barça espanyol, però sí de moda en la gent inquieta. És a dir, la gent inquieta està preocupada per aquest tema, molt preocupada, cosa que fa anys no ho estava tant. És a dir, hi havia altres temes, però aquest tema no. I quasi podríem dir que aquest tema resumeix molts altres, perquè si hi hagués verdadera democràcia, probablement desapareixeria la lluita de classes, desapareixeria l'opressió. És a dir, que tocar aquesta tecla és tocar moltes tecles a la vegada. Bé, us he dit també que hi hauria d'haver una mica d'erudició i tal, i això, deixem-ho dir al començament, és important. El Marx deia que la praxis dicta la teoria, és a dir, que la teoria no ha de baixar del cel, sinó que ha de pujar de la pràctica, de l'anàlisi de la pràctica, i la teoria dicta la política, que la política vol dir les normes d'actuació, no? I la política... molt especial, doncs deia, la millor pràctica és una bona teoria. Evidentment que es dona de parades amb el que diu el Marx, oi? I s'ha d'entendre si és com gran o salis, amb una mica de sal i pebre, és a dir, s'ha d'endevinar què vol dir. Però el que vol dir, a la part de potser una certa incorrecció, el que vol dir és que compta el que pensem pel que fem, i compta més del que sembla. És a dir, encara que tots els models mentals que tinguem nosaltres ficats dins del cap hagin sortit de la pràctica, una vegada instal·lats en el cap, i això també ho deia el Marx i l'Engels, doncs una vegada instal·lat en el cap, governen la pràctica de vegades d'una manera inexorable. I sobretot si, i aquest sí és majoritari, no tenim consciència del model que tenim, sinó que tenim consciència de les coses que es passen. Però no tenim consciència des de quin model treballem les coses. I aleshores passa que persones carregades de bona voluntat, que van contra això, van contra allò, a l'hora de moure's, el seu model mental que tenen els fa fer el mateix que critiquen. I això està passant contínuament, tenint en compte de sobre que el model que tenim a dintre, quasi bé tots instal·lat, sense permís, és el model imperant. És a dir, aquest model s'ha anat ficant per la força de la força, no? Dintre de nosaltres mateixos, dintre dels nostres pares, dintre dels nostres mestres, dintre de la societat que ens ha tocat a viure quan érem petitets, i tot això ens ha anat entrant dintre i no ens adonem que ens governa aquest model, que evidentment té un origen terriblement pràctic, els interessos de les multinacionals, per dir-ho ràpid, no? però que s'ha fet teòrica, que s'ha fet cap. Això veureu unes proves d'això que us estic dient. Unes proves curiosíssimes. I us demanaria, ja suposo que teniu tota l'atenció del món, però us demanaria que vigiléssiu, perquè jo avui us canviaré unes quantes paraules, els significats, les definicions. Està, al canviar les paraules, doncs, també es canvien les conseqüències pràctiques, no? I a més, canviar les paraules vol dir que aquelles paraules en el conjunt del meu model mental passen a moure's de posició de la que tenien abans. I llavors, si nosaltres no ens n'adonem d'això, doncs hi ha una espècie de malenteniment entre nosaltres, no? Perquè no s'acabem d'acord. I aquest canvi de paraules, de vegades hi ha gent que diu, home, per què no poses una paraula diferent?
Doncs no pots una paraula diferent, senzillament perquè la paraula que, que teníem i que jo intento substituir no per, un altre significat, que intento posar un altre significat, és una paraula que estava amb un significat que, al meu judici és injust, és dolent, és equivocat, és empobridor, és dominador, etc, etc. I per tant, si nosaltres cada vegada que ens agafen una paraula i ens l'espatllen, canviem, deixem la paraula, es quedarem al final sense mots. I el que hem de fer és una lluita dels mots per recuperar els mots, oi? En el seu sentit fort, de les paraules, i bo, i primigeni, i sa. Ara, em podeu dir que les meves definicions de les paraules però són tan discutibles com les que teniu al cap. I això és la qüestió del debat, no? I aquí es tracta de que intento no a vosaltres precisament perquè probablement ja sou una selecció que ja està amb la mateixa zona, ja estic amb la mateixa zona que vosaltres, però sí que en el món en què ens movem tots, això que vaig a dir, és innovador. Encara que de vegades en comptes d'innovador s'hauria de dir, doncs, antiquat, perquè va molt enrere, en palma, amb sentits antics que s'havien perdut. En concret, faig una crítica d'una quantitat de paraules heredades d'un concepte de la vida i de la societat, heredada de la il·lustració. És a dir, amb la il·lustració que va ser precedida per el racionalisme i que va ser continuada per la Revolució Francesa, etc., o el clèrum alemany, etc., tot això, l'enciclopedisme, tot això, que tot aquest... Jo, va ser un canvi molt important de la mentalitat de la gent. I van corregir moltes coses que hi havia abans, que o eren medievals o eren absolutistes, eren el temps dels grans imperis europeus, doncs del Lluís XIV i de Felip II i tot això, no? I llavors la Revolució Francesa fa un canvi molt fort i jo crec que en bona part alliberador de veritat, en bona part. Però, dues coses. Una, aquest canvi no va ser suficient, perquè al segle següent ja es va tenir de fer tota la lluita socialista i comunista perquè la burgesia s'havia tornat rica, oi? I llavors es va dividir la gent del poble en burgesos i proletaris. I llavors va començar una altra revolució, i aquesta revolució també va ser, anava a dir bífida, perdoneu, perquè és lleig la paraula, però va haver-hi socialistes i anarquistes, i els comunistes llibertaris que intentaven fer salts entre els dos, però que no van arribar mai, que van ser bona part causats d'un avortament de la revolució, oi? I això està en una cosa pendent. Però, a més, el que jo vull dir és que amb aquest canvi que hi va haver-hi amb la Revolució Francesa es van perdre valors. I això amb l'alegria dels valors nostres de la llibertat, igualtat, fraternitat, allò que deia, etc. Doncs, amb l'alegria d'aquelles conquestes, el vot de tothom, cada persona un vot, tota una colla de coses d'aquestes, doncs no se'n van adonar que quedaven coses perdudes. Perquè, i això és una cosa que en aquest terreny que ens toca parlar avui, que és el tema social, el tema de la comunitat humana, doncs ha passat com a molts altres temes. Amb altres temes també ha passat el mateix. I els que esteu una miqueta, seguiu una miqueta totes les novel·les Bachs i les monades aquestes culturals, haureu sentit parlar del postmodernisme i coses d'aquestes, perquè aquest moviment de la Revolució Francesa també se'n diu la modernitat. Llavors, el problema és, la modernitat segueix valent ara, i deixeu-me dir caricaturescament que un exemple de què ara encara es creu en cabal és la ideologia que hi ha darrere del diari El Prince. És a dir, la gent que llegeix El País és moderna, no és postmoderna, és moderna. Està, la gent juga amb la paraula aquesta, que moderna vol dir que és del dia, no, moderna vol dir que és del segle, de fa dos segles, això vol dir ser modern. La modernitat està des de fa dos segles. Llavors hi ha una gent que creu que això s'ha de mantenir. Us diria moltes coses que no serà el moment de dir-les sobre això. Altres creuen que s'ha de llançar per la borda, que són els postmoderns, i que ens hem d'oblidar totalment d'allò, perquè ha sigut un fracàs, en el segle XX això ha produït les dues grans guerres més grans del món amb els màxims de morts, l'abandó de totes les dimensions profundes de la humanitat i tota la base només de tecnologia i de comerç i de consumisme, etc. I que per tant això fora. I aleshores canvi qui pugui. És a dir, els postmoderns són gent que agafen de la història el que els agrada i deixen el que els agrada. Hi ha altres entremig que diuen que és bona però que s'ha de revisar, és a dir, que s'ha de completar amb altres coses. Jo m'apunto amb això.
cadascú pensi com vulgui, no? Però això és més aviat la pràctica del que parlem, és el que donarà raó d'això, d'aquesta presa de posició. Bé, aleshores, doncs, dites aquestes pròlegs, doncs comencem una mica. Podríem dir que, com m'ha introduït en Xavier, potser la originalitat més gran del que us vull dir, que no és meva, però que jo la recullo, no? És la reintroducció o la recuperació dintre de la societat de l'àmbit públic. És a dir, l'àmbit públic, la gent es pensa que és una cosa, acabo de dir la paraula públic, i tothom, pum, immediatament, ensenyança pública, sanitat pública, tothom de seguida ja la paraula pública ja la té dedicada a una sèrie de coses, no? I jo dic que tot això no és veritat. Això que diu ensenyança pública vol dir ensenyança oficial. El que diu televisió pública és televisió oficial. El que se'n diu sanitat pública és sanitat oficial. L'àmbit oficial és una cosa. L'àmbit privat és una altra cosa. I l'àmbit públic està entremig dels dos. I se l'han menjat. La modernitat es va menjar a l'àmbit públic. Queden alguns restes, però miserables i quasi sempre manipulats. Ara en parlem d'això. Què és l'àmbit? Primer, l'àmbit oficial és l'àmbit de l'Estat. És l'àmbit de les coses de l'autoritat. És l'àmbit de la política. Per tant, l'àmbit públic no serà polític. Això apunteu-vos-ho a la nota baix. Com a novetat. Ho dic perquè, per exemple, nosaltres estem fent un moviment, no? Aquest moviment va voler fer el diumenge passat un acte a la plaça de Sant Jaume i l'Ajuntament el va prohibir. I l'argument que donava és que era un acte polític. I a la plaça de Sant Jaume no es feien actes polítics. I crec que tenen raó que no s'hi facin. Està molt bé, és un criteri bo, però nosaltres no érem polítics. Inclús els nostres gent que està treballant en aquest moviment se'ls escapa de la boca que són polítics. I perquè al final diuen que tot és política, i aquest és el mal. Que tot és política i no tot ha de ser política. Doncs l'àmbit oficial es va hipertrofiar en els segles XVI, XVII i XVIII. Hipertrofiar, és a dir, un monstre. Parlàvem de Lluís XIV, de Felip II i de molts altres que hi van haver. Un famós anglès filòsof que es diu Hobbes, que diuen ells, Hobbes, doncs té un llibre famós que es diu El Leviatán, i el Leviatán és una figura bíblica i mitològica, una espècie de gran drac que ho devorava tot, oi? I era explicar la funció de l'Estat, que l'Estat és un monstre que s'ho devora. Però el llibre està a favor de l'Estat, aquest llibre. És a dir, diu que és molt gros però que és necessari. És a dir, és un llibre a favor de l'Estat. I és un símbol d'aquesta etapa molt dura que tradicionalment se'n diu l'ancien règim o el poder absolut de l'Estat, l'absolutisme. Com a reacció davant d'aquesta situació, tot allò que he parlat de la modernitat, de la Revolució Francesa, inclús també la Revolució Americana, etc., doncs va reaccionar contra aquest poder de l'Estat i va començar a aprofundir la importància de la persona individual, és a dir, de l'àmbit privat. I aleshores la persona privada se li donen tots els drets, totes les llibertats, etc. El vot se'l consulta un a un a tothom, al principi no perquè no es podia, però a poc van anar guanyant vot les dones, els no sé què, els no sé quantos, cada vegada van anar ampliant més la gent que tenia vot fins que pràcticament té vot tothom que sigui adult, oi? Excepte els que estan tancats en vaga de fam allà dintre, però això és perquè són de fora, vinguts, que ens venen a enredar la vida. Doncs això també passava a Grècia i a tot arreu passat, que els metecs deien a Grècia, aquesta gent ens deien els metecs, meta o guia, vol dir més enllà de casa, que sembla que són senyors de fora. Doncs creix l'àmbit privat fins a tal punt que és el més important de tot, la teoria que cadascú ha de tenir llibertat per fer el que vulgui. I d'això surt el liberalisme, que el liberalisme és una filosofia, és una sociologia i és una economia. És una economia també de tipus liberal, que és el capitalisme, pràcticament.
Aleshores, el capitalisme diu que l'Estat no s'hi fiqui. Laissez passer, laissez faire, que deien ells. Deixeu passar i deixeu fer. Per tant, queda clar que apareix aquest àmbit privat, que en principi s'ha d'oposar a l'àmbit oficial per frenar-lo. I ens pensàvem que a partir d'aquí, com que el Estat havia de disminuir, fixeu-vos que tota la gent de dretes doncs sempre diu que quan arribi dalt doncs suprimirà impostos, simplificarà l'administració i tal, i acaba que no ho fa, sempre igual, cada vegada creix més, cada vegada creix més, i es militaritza i es policiataritza, com se diu això? No, no, de policia, vull dir, sí, no de política, s'esposlicialitza, doncs bé, doncs, i llavors passa una cosa curiosa, en quan un ajuda l'altre i l'altre ajuda l'un. I a més, passa una cosa, que és que l'Estat passa a mans de persones individuals o petits grups de poder privats, i l'Estat esdevé el més privat dels privats. És el privat tot poderós que pot carregar-se els altres privats, amb la qual ja el liberalisme també queda tocat, per ell mateix, és a dir, el que uns individus privats, amb la seva, ús de la seva llibertat, es menja de l'Estat, i l'usen contra els altres, tot això és llibertat, en el fons. És Estat i és llibertat. I entremig no hi ha res. Entremig no hi ha res. Entre uns i uns altres s'ho va menjar tot. I fixeu-vos que encara ara està ben candent en el món corrent el litigi, el problema. Escola privada, escola pública, diuen. I escola privada, escola estatal. Quina és la bona? Per segons que una, per segons que l'altra. Normalment les esquerres han acabat sent estatalistes. Cosa ben curiosa, també. Perquè el Marx parlava de socialització, no d'estatalització. I tot el que va fer-se després amb el Lenin i amb l'Stalin i tot això va ser estatalització i no socialització. Perquè la socialització era la seva forma més o menys inconscient de parlar del que parlarem ara de l'àmbit públic. I el que volia el Marx era que la societat es fes mestressa de l'Estat i no que la societat quedés supeditada totalment a l'Estat, que és el que ha passat. Per tant, és curiós que el franquisme i el socialisme, per posar dos exemples, tots dos són estatalistes. Sorprenent també això, una altra cosa curiosa. Tots dos han defensat sempre un poder estatal fort. I encara ara, la poca diferència que hi ha entre l'Aznar i el Felipe González, o el Zapatero, que diuen ara, és que un estatalitza més i l'altre privatitza més. I no hi ha més diferència. Un van cap aquí i l'altre van cap allà, però també podria fer així, És a dir, a altres països la moda aquesta privatitzadora l'han dirigit socialistes. És a dir, que és curiós tot aquest maremari. Aleshores, deixeu-me posar una miqueta una falca forta, i apretar molt fort aquí. És una cosa de tipus teòric, però perquè entri dintre el cap, perquè permeti a la pràctica, doncs, bellugar-se. Fixeu-vos. Públic, àmbit públic, etimològicament, ve de populus publicus. El poble empela el pubis, que això vol dir vulgarment poble adult. Dic vulgarment, no? Doncs, poble adult és el públic. L'àmbit públic és l'àmbit del poble adult. Res pública vol dir la cosa del públic. L'àmbit del públic, la cosa del públic. I això és una paraula república. La tenim ara tergiversada, perquè la gent sempre que pensa república vol dir no monarquia. I no té res a veure amb la monarquia o no monarquia, la república. La república és la força del poble. Aleshores, la paraula democràcia és una paraula grega, que kratos vol dir força, la gent pensa que vol dir autoritat i per tant poder i per tant estat, i no vol dir això. Això en grec es deia arquia, no es deia cràcia. Cràcia vol dir la força, i demos vol dir poble. Per tant, la democràcia és la força del poble, la força de l'àmbit públic, que actualment no existeix. Per tant, no hi ha democràcia, senyors, dispensin, però no hi ha democràcia. És a dir, almenys etimològicament no n'hi ha. Perquè el poble no solament no té força, sinó que no existeix. Això ara ho demostraré. A Grècia tenien una expressió que després s'ha perdut. S'ha perdut inclús referint a Grècia. A Grècia sempre parlaven polis kairemos. Sempre deien això. Atenes, polis kairemos. Que vol dir la política i el poble. L'estat i el poble. I avui dia tothom quan parla de Grècia diu les polis gregues, mai diu els demos grecs. És a dir, el poble s'ha caigut pel camí, s'ha anat per la clavellera.
i no hi ha poble, només hi ha política. Polis és política. A Roma, en comptes de dir polis caidemos, deien senatus populusque, romanos. Que vol dir el senat, que és la política, i el poble, que és el poble. Senatus populusque, senat i poble. Bé, el poble no se'ns ha quedat. Però només la gent es fixa en la figura estatal. I actualment, suposo que tots vosaltres, potser no, sou molt anarcos, però els anarcos es carreguen l'estat. Però la gent que no és anarco considera, encara que estigui en contra, considera que qui es responsabilitza de la societat és l'Estat. I nosaltres, jo, per exemple, a vegades m'he de riure i a vegades em ve mal de ventre, quan veig la tele, aquests estadistes tan preocupats. I què passa, una vella cara de responsabilitat, eh? Sí, sí, eh? El dir Estat no em refereixo només a l'Estat espanyol o a l'Estat europeu, també em refereixo a l'Estat català, que és petitet, però que és la Generalitat. O em refereixo a l'Estat municipal, que és l'Ajuntament. És a dir, l'Estat a cada Consell Comarcal, o m'entreneu d'això de districte. És a dir, tot això per mi és Estat, perquè és l'oficial. I totes aquestes persones, tot és una responsabilitat. I tot ple de micròfonos així, i el tio parlant així. Això té tot el pes de tota la societat damunt seu. I la gent no li exigeix, és que jo, alcalde de Nova York, veia la pel·lícula d'ahir, no sé si la veu veure, una pel·lícula que van dir per la tele, jo, alcalde de Nova York, haig de procurar que no matin nens pel carrer. Només la feina de l'alcalde de Nova York. Saps quants milions hi ha a Nova York? I ell s'ha de preocupar que no matin cap nen pel carrer. Pobre alcalde. I ha de morir d'un infart cap de 4 dies. Insostenible, això. No sé si recordeu aquests russos de la desfilada de l'octubre, de la celebració de l'octubre roig, allà a la plaça del Kremlin, amb aquelles barrets així de fred i tot això. Totes les Rússies damunt seu havien de calcular quina quantitat de gorres havien de fer aquell any. Exactament, havien de saber exactament que s'havien de fer 30 milions de gorres i una més, ni una menys. I si en comptes de 30 milions en posaven 28, hi havia un problema gravíssim nacional. I si en posaven 32, un altre problema. És a dir, perquè tot pesava damunt d'ells. I a més nosaltres hi col·laborem, perquè sempre ens passava la vida demanant a l'Estat coses perquè creixi més. Contínuament, oh, és que no poses semàforos, oh, és que no sé quant, oh, és que no sé què. I contínuament, atacant. I l'oposició ja no diguem, oi? Que per tenir vots s'ha de carregar el qui mana per posar-se ella. I llavors comença el joc al revés, no? Jo no sé si amb aquesta explicació ho interpretareu bé o malament, però no intento anar contra l'Estat. Intento posar-lo al seu lloc, però no anar contra l'Estat. És a dir, jo amb això no em declaro anarquista. Jo l'Estat qui sigui. Quan són tres els que toquen un violí, una viola i un violoncel i un contrabaix, quatre, no necessiten director d'orquestra. Però quan són 80 ja es necessita un director d'orquestra i si no, no ballo. I el director d'orquestra és l'únic que no toca cap instrument, això és curiós. Doncs, evidentment que la societat nostra és tan complicada que necessita autoritat, però què ha de fer l'Estat, què ha de fer el poble i què ha de fer els privats? Aquest és el problema. Bé, doncs, estava una mica explicant aquest origen de la paraula poble. La paraula poble, l'altre dia em van invitar a un allò de posta de músics, ahir em sembla que va ser, no sé si algú ho va sentir en Catalunya Ràdio, i vaig tenir una baralla terrible amb uns amics, és a dir, una baralla, jo m'exalto molta facilitat en aquest efecte, i potser per això he evitat que féssim debat, potser, perquè de vegades m'exalto, no, és una broma, això és una broma. Doncs em vaig exaltar molt perquè hi havia un contertuli que estava a València, molt maco, que era Margarro Conserio, perquè era un senyor conegut, i l'home, quan jo vaig dir la paraula poble, se'm va tirar al damunt com una feia, deia, però si la paraula poble no vol dir absolutament res, perquè ho vol dir tot. I ningú sap què és poble i què no és poble. Qui és el maco que pot dir jo soc el poble, o tu és el poble, o això és el poble, o aquest és poble i això no és poble, etc. Doncs, mentre tinguem aquesta confusió, el poble no serà cràtic, és a dir, no tindrà força. És a dir, no hi haurà democràcia. És a dir, hem d'aclarir aquest tema, l'hem d'aclarir de veritat. Aleshores, així, grosso modo, només perquè per donar una primera aproximació, podríem dir, vosaltres sabeu que abans de les eleccions hi ha unes entitats, unes empreses que fan sondejos.
I a la vegada, com que hi ha molta població, doncs fan, agafen uns quants, unes mostres, oi? I treuen, se'n surten bastant bé en general. Fixeu-vos que això és una forma científica de tractar 300 tones de patates o 300 tones de persones humanes, és igual. És a dir, és una forma quantitativa, no? Cada persona un vot, i per tant, si no, binari, llavors surten uns tants percents. Aquestes percents resulta que després són veritat. Però és curiós perquè això que fan aquests sondeig, quan es fa les eleccions, quan es realitzen, és el mateix, amb una diferència que es pregunta a tothom, no uns quants, no una mostra, sinó a tothom. Però és el mateix fet, és anar a preguntar un per un a tothom, que és un acte que permet quantificació, que és una idea de la Revolució Francesa i de la Il·lustració, d'introduir la ciència en la societat, perquè l'ideal científic és bàsic en la Il·lustració. Llavors la societat es treballa des d'un punt de vista quantitatiu i a més s'encerta bastant, bastant o molt, i per tant saber què vol cadascú en una consulta electoral és una cosa científicament molt correcta, i no obstant, i perdoneu-me, jo dic que això no és democràcia, i en canvi es pensa exactament al revés, que la democràcia els ve d'aquí, que l'Aznar pot fer el que fa perquè nosotros los demócratas hemos tenido mayoría, nosotros los demócratas. La gran preocupació de l'herència feixista a Espanya és democratitzar-se en aquest sentit, tenir la legitimació de les urnes, que diuen, i això ho tenim tots menjat, tots, tots. Ja sé que aquí hi ha gent que no, però perdoneu-me perquè estic parlant de majories, no de les persones obreres que hi ha aquí, però jo mateix de vegades caic amb això i tots hi caiem. Jo defineixo la consulta electoral com una consulta del sector estatal al sector privat. Per tant, aquí no hi ha públic. Tornem a que no hi ha poble. L'Estat pregunta a cada ciutadà, aquí ara m'estendria dient que la paraula ciutat és l'heredera llatina de la paraula polis, per tant, ciutat també és política, en alemany ciutat es diu estat, i estat es diu estat. És a dir, el cas pràcticament és la mateixa paraula. I els francesos, quan diuen citoyen en la marsellesa, quan diuen les citoyen, no volen dir el poble, volen dir cada un dels habitants de França. I tampoc volen dir París, que aquí al nostre país ciutat vol dir Barcelona. Però no, quan per exemple demanen els passaports o els avions, els estrangers aquí ho demanen d'una altra manera, però és diferent, doncs demanen ciutadania, no volen dir si ets de Barcelona o ets de Berlín o tal, volen dir de quin estat ets, suposo, no? I això és una noció que hem perdut per falta de cultura política i perquè ens han menjat el cou, perquè els convé dissimular i tirar pilotes fora i tot el que vulguis. Però ciutat és sempre política. Per tant, fixeu-vos també, la paraula poble està prohibida a tots els diaris, no surt mai. I en canvi, contínuament, quan tu posaries poble, ells hi posen societat civil. La societat civil ha ajudat amb això, la societat civil ha ajudat amb allò. Mai diu un poble. Fa 25 anys tothom ho deia, ara no ho diu ningú. No es pot dir això, perquè seria democràcia de veritat i aquesta no interessa. La societat civil és una idea inventada pel Hegel, que era un entusiasta de l'Estat i creia que l'Estat era l'encarnació de la veritat perfecta, de la idea absoluta. I llavors, doncs, l'Estat ho és tot, i la perfecció de la societat. I llavors la societat civil són els paraestatals, que dic jo, com hi ha els paramilitars del Brasil, oi? Doncs hi ha els paraestatals aquí, que són paramilitars dissimulats, perdoneu, soc una mica bruto parlant, de rebaixar una miqueta. Doncs és que quan es parla de teoria es pot ser molt fi, però quan es parla d'anar a incidir en la pràctica s'ha d'apretar una mica, si no les coses es queden fora. És a dir, fixeu-vos per exemple al Liceu, la societat civil ha ajudat al Liceu. I ara passeu per allà, ara ja no hi és, però hi havia allà a la vall aquella, hi havia tota la llista de la societat civil. Suposo que no hi haureu ningú de vosaltres, suposo que no. Doncs què és la societat civil? Una colla, hi ha excepcions, però en general és una colla d'entitats que estan enganxades a l'Estat, que quasi sempre reben viuet a les subvencions de l'Estat i que estan esperant també entrar a controlar el poder de l'Estat, si és que no són dintre, hi ha lobbies que fan, perquè que seria, doncs, la societat civil és el president de la Caixa i és el... Doncs, podríem anar dient, no? Per tant, fixeu-vos, oi, quina buidada hi ha aquí. Bé, doncs, el poble.
en grec demos i en llatí populus era un nom genèric que es va inventar tard per defensar-se d'una altra cosa. Aquesta cosa és la massa, que en grec en deien plefis i en llatí en deien plebs. I d'aquí és la paraula plebeu, la massa. La massa és una cosa horrible, però que ens hauria de trencar el cor. A Grècia i a Roma la massa va sortir quan es va, els grans imperis imperialistes que voltaven la petita democràcia grega se la van menjar. En general van ser immigrants que fugien de les guerres, que fugien de qüestions de la fam, com ara, que fugien de les persecucions religioses, com ara, etc, etc. I en masses sempre hi ha hagut immigrants en els llocs, sempre hi ha hagut. Però quan venen poquet a poquet es poden assimilar, i quan venen de cops tot cau, tot s'ensorra. Doncs les polis demos grecs es van ensorrar per l'allau d'immigració que hi va haver-hi. Això va passar aproximadament al segle III abans de Jesucrist. La ciutat de Roma va caure per la mateixa raó cap a l'any 0, més o menys, de la nostra era, que és quan va passar de república a l'imperi romà. Va desaparèixer la figura de la república i va aparèixer l'imperialisme romà. No sé si recordareu alguns que estigueu versats en coses religioses, que Sant Pau era ciutadà romà, per això no el va poder matar a Jerusalem. Va al·legar que era ciutadà romà i no havia estat mai a Roma, com va dir això. Ell era de Tars, era d'Àsia Menor, oi? Però la ciutadania romana s'havia extès a tot l'imperi, com la ciutadania parisina es va extendre a tot l'imperi francès, oi? Amb la Revolució Francesa. Mireu quins paral·lelismes que hi ha, eh? Coses curioses. Doncs bé, tots quan hem estudiat història de Roma ens ha explicat molt la lluita entre els patricis i els plebeus. Els patricis dirigits per Sila i els plebeus dirigits per Màrius. I els plebeus eren els pobres. I tots nosaltres, que som escarrenats, pum, tots cap a Màrius. Oi? I tots contra Sila perquè era el conservador, perquè era el que defensava el poble de Roma. I evidentment que era conservador, i tant que ho era, intentava conservar el poble de Roma. Actualment passa exactament, suposo que ho noteu, no? Està passant exactament el mateix. La gent com se diu això, xovinista, antiracista, etc., doncs tots són conservadors. I tots els progres, tots, sobretot preocupem-nos dels immigrants. I és una tragèdia, i una tragèdia de la qual els immigrants no tenen cap culpa, absolutament cap, al contrari, són unes pures víctimes. I unes víctimes, a més, enredades, perquè ideològicament es pensa en una cosa i és una altra. No entrem en aquest tema, encara que és un tema molt profund i que, a més, aquí a Ecocosa hi ha gent que se'n cuida, el Fran Camps i tot un grup que teniu, que se'n cuida molt d'aquest tema, i és meravellós que se'n cuidin, oi? Però anem per parts. És a dir, si, per exemple, en comptes de preocupar-nos tant d'assimilar els immigrats, ens preocupéssim més d'apretar el Fons Monetari Internacional perquè no permetés la lliure circulació de capitals i que obligués a que tots els capitals produïts en un país, mentre hi hagi pobresa d'aquell país, no poden sortir del país, sense que perdessin la propietat dels amos d'aquest capital, sense anar més enllà de la revolució, doncs s'estroncaria en bona part de tota la migració aquesta que hi ha. I ells feliços, els que no tindrien d'immigrar, i feliços nosaltres. Però no es fa així, perquè es va d'una altra manera, el liberalisme econòmic, no hi ha poble. El liberalisme econòmic fa que tot bellugui de qualsevol manera i les pobres persones tenen d'anar darrere d'on estan els diners. On està l'aigua, on està el que sigui, les vies de comunicació, el que sigui. Aleshores, la Revolució Francesa no pot tolerar el poble. Sí, el destrueix. Fins al temps de la Revolució Francesa, més o menys, i després explicarem com i de quina manera, hi havia poble. I hi ha alguns altres llocs, per exemple, Alemanya, que és un país atreçat, encara que sàpiga el contrari. Alemanya és un país, ja ho deia el Marx, un país que encara era germànic, era bàrbar, en el segle XVIII, amb moltes coses. Per exemple, no tenia l'estat alemany, era una confederació de nacionetes alemanyes. Doncs hi ha altres coses. Doncs la il·lustració no pot treballar amb poble. Perquè el poble és una cosa rica, orgànica i qualitativa, que ara en parlarem. En canvi, necessita treballar en masses. Jo he dit, és igual
30 tonelades de patates que 30 tonelades de persona. És igual. Tot és el mateix, tot és quantitatiu. Això, quan érem petitets, dèiem que només podien sumar pomes amb pomes i no pomes amb peres. És a dir, que si no, el conjunt no és homogeni, no pot haver ni suma ni resta de multiplicació ni divisió. Per tant, si no homogenitzem la població, no es pot comptar. I si no es pot comptar, no es pot eficiència. I si no es pot eficiència, estem encara en el període medieval o el període paleolític, segons se mire. No? Per tant, doncs, fixeu-vos, això és una revisió important perquè és una crítica de 3 segles, que a més està imperant encara dintre de l'ambient aquesta idea, no? I el diari més venut és el País, no? Em sembla que pensa així, a més. Ai, va. Aleshores, això és el progre. No? Aleshores, doncs, la societat, diguem-ne, de la Revolució Francesa és una societat de masses. I aquesta cultura de masses la tenim tots ficada dintre, tots. Tots són cultura de masses, quasi bé el que ara. Tot. I els partits polítics estan muntats així, i les eleccions estan muntades així, i les reunions han de ser massives, les manifestacions han de ser masses, agitació de masses, moviment, partits de masses, la vanguarda del proletariat, oi? Aconseguir que les masses assaltin el Palau d'Hivern de Sant Petersburg, sí, etc. Però també jo he estat a la plaça de Sant Jaume durant 100 dies, que hi havia 2, 3, 1, 4 manifestacions de masses. I van tots allà així, quants més n'hi hagi, més força fan. Oi? Evidentment que 30 tonelades damunt de l'alcalde fan més pes que 2 tonelades de persones. Oi? I aleshores, quantes més hi vagin, millor. I llavors tot és igual, el cripte ha de ser igual, els pitos han de ser els mateixos, voti, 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 espanyol el que no voti, etc. Estan fent el ridícul, eh? Però aquest ridícul és igual exactament en això que amb aquelles desfilades del Hitler, igual. L'únic que passa és que no es fa tan quadrat, perquè no sabem massificar prou. Llavors, tots contents quan sortim a la tele. Mitjà de comunicació de masses. I la gent es pensa que quan una cosa ha sortit de la tele, és. I perquè jo sigui, és d'haver sortit de la tele. I perquè la meva feina sigui, ha de sortir a la tele. O a la tele o a la... Escolta'm, jo no m'he assabentat, escolta'm. Bueno, hi ha unes formes dissimulades que són els e-mails. No? I llavors, xas! Estats Units, els senadors, com que estan tan avançats allà, tenen uns aparellets que aquest senador té la llista dels sants o dels aniversaris de tots els altres senadors i l'aparell automàticament envia la felicitació quan és el dia. I aquest té un aparellet per contestar automàtic i li agraeix la felicitació i els dos senadors no se n'assabenten. Enteneu? Es feliciten els ordinadors entre ells. D'acord? Bueno, doncs això fa riure, però d'alguna manera ens està passant a nosaltres això mateix. És a dir, jo m'agradaria que féssim tots plegats una revisió interior de quantes coses de tipus massiu estem propagant i animant i promovent i buscant. Bueno, això és la massa. Aleshores, què és el poble? Encara no ho he dit. No? El poble, us he dit que la paraula va sortir en el moment en què venien les masses per diferenciar allò que era orgànic d'allò que era inorgànic, doncs es va posar aquesta paraula. I esclar, no diu res la paraula si no hi ha alguna cosa més, no? Però tant a Grècia com a Roma com a altres llocs, ja us explicaré, els indis d'Amèrica, els eslaus, els anglosaxons, tots els àrabs, els jueus, tothom té una cosa que en grec en deien genos, en llatí en deien gens, i genos és una G i una N, i gens és una G i una N, i nació en català, ha perdut la G però de vegades surt, oi, cognatus, oi, cunyat, oi, o per exemple, o què sé jo, bueno, n'hi ha una colla de paraules que surt la G, GN, GN, aquesta noció de gen, que és la mateixa d'engendrar, de generació, genuí, geni, totes aquestes paraules, totes genuïnitat d'una cosa, no?, que és el que també la gent diu, la identitat, el que sigui, no?, lo propi, no?, i lo propi naixent, que es genera, és una, la paraula natural també ve d'aquí, nacional i natural tenen la mateixa arrel etimològica i la gent no ho sap. I podríem dir que el que jo estic parlant aquí és ecologia humana, i se'n diu així ja entre la gent que està en els temes ecològics, se'n diu una ecologia humana per paral·lel amb l'ecologia animal, vegetal i mineral, que és la naturalesa. I llavors el que jo defenso aquí, que us estic intentant explicar, és una cosa que no està acceptada enlloc i que sembla rara. I a més va de revés, tots els que els explico em diuen que va de revés de com va el món. I el món va així, tu vas així. Bueno, també els hi passa als ecologistes, els de Greenpeace, els portaavions que van així, els que van així.
no? I a més, els pobres ecologistes no estan defensant res del segle XXIII. Estan defensant les coses d'un milió d'anys enrere i que estan perdent. Són terriblement conservadors. No? Conservacionisme se'n diu d'això, també. Oi? Curiós. Doncs, el que jo us vull explicar és una cosa molt passada de moda, molt fotuda, que no té cap ajuda de cap classe i que, no obstant, és essencial. És com si diguéssim que jo, que som català i una persona culta, vull fer aquesta casa, oi? Però esclar, jo tinc les mans fines, oi? I jo també era un arquitecte, aquest buscarà un palet, tal, i oi? Al final de tot, qui posa els totxos serà un magrebí. El magrebí posa els totxos, oi? Perquè és una feina antipàtica. Bé, doncs jo us demano que feu de magrebins per posar els totxos de la societat catalana. I si no ho feu, ens quedarem sense societat catalana. O ens quedarem en una societat no catalana. Vindran els magrebins i es posaran els seus totxos, no els nostres. Perquè els totxos físics els poden controlar, però l'organització social que ells porten... I no ho dic per tancar la seva, sinó perquè ells aprenguin a trobar-ne una, a respectar-la i a dialogar, i que al final se'n faci una de les dues. Però no, no pas que es quedi fora, no? Però això s'ha de treballar. Però com que no treballa ningú d'aquí, i els d'allà venen amb això treballat, el genus aquest, la nació, la gens, la comunitat bàsica, és importantíssima, i la gent no té la idea d'això. Perquè una cosa és l'opinió de 15 persones individualitzades, la consulta electoral es fa a un a un, i si pot ser tancats en una cosa que ningú sàpiga el que fa l'altre, és secreta. Una cosa és això, i una altra cosa és preguntar a aquestes 15 persones que es reuneixin aquí, que discuteixin, que arribin a un consens, i aquest consens és la voluntat de les 15 persones, pactada. Això és voluntat popular. I com pot ser democràtica l'autoritat, com pot ser democràtica la política si la definició de la democràcia és que els polítics obeeixen la voluntat del poble i no hi ha ni poble ni voluntat del poble? Si no hi ha res, que fan els polítics? Suplantar el poble. Home, si no ho fa ningú, algú ho ha de fer, no? Llavors ho fan ells. Ells és el que estan fent sempre i el que els demanen que facin, a més. És a dir, hem de buscar la manera, que la tenien tots els pobles primitius, i alguns les conserven, de crear comunitats o de mantenir si ja hi eren, que és el millor, però en països d'al·luvió, en països en què hi ha hagut molta migració, s'ha trencat tot. I llavors s'ha de començar una altra vegada. Però igual com la naturalesa sempre crea flors a cada instant, sempre renaturalitza, doncs la societat, quan vedem, renacionalitza. La prova està que tots nosaltres parlem català i no era pas l'idioma que es parlava aquí. Va venir una invasió de romans, es van treure l'idioma i van fotre el seu al damunt. I el nostre català deriva d'ells, és a dir, d'una opressió, d'un desastre social, d'ecologia social, n'ha sortit un idioma que el considerem propi. M'explico què vull dir, no? Per tant, hi ha una gamma entre pobles que tenen moltes tradicions, i ara en parlarem una mica més d'això, i pobles que les han perdudes perquè hi ha hagut una invasió i s'ha massificat, però tant uns com els altres, amb estratègies diferents, han de procurar, a partir d'ara, si no ho tenien d'abans, si ho tenien d'abans millor, han de partir d'ara a renacionalitzar-se i, per tant, a fer comunitat nacional. Però llavors la paraula nacional té un problema, perquè actualment també quan penseu en nacional penseu en Espanya o en Catalunya, etc. Pensem així, perquè no ens ho hem ficat al cap, no? La paraula nació que ve de néixer, oi? La primera nació en sentit profund és la família, la llar. Perquè allà el pare i la mare s'ajunten i tenen fills i allò és una comunitat natural, per tant nacional, que també l'estan trencant avui dia. Això ara podríem parlar només del tema família i ja vol dir la pena que en parléssim tot el vespre. I també vaig al revés, perquè va anar a disgregar-la, la deslocalització de la persona perquè no tingui responsabilitats, perquè es pugui manejar i remenar per tot arreu. Els que sàpiguen una mica de física, si agafes un cub així i analitzes el que passa amb el gas que hi ha dintre, que hi ha desordre, totes les molècules bellugues, que d'una fa el que vol. El resultat és que el cub no es mou. En canvi, si en comptes d'això tens com se diu, un cilindre d'una locomotora, no? En què les molècules totes van o així, o així, o així, o així, es fa feina.
Doncs bé, la democràcia derivada de la Revolució Francesa és aquest cub. Es consulta la gent per poder dir no s'aclaren. Es consulta la gent per poder dir no s'aclaren. Això és el que passa. Quina és la prova? El centre, tot va per al centre, que el centre no és res, no és ni una cosa ni una altra. Perquè el poble, uns tiren cap aquí, uns tiren cap allà, sumes, divideixes per dos i donen el centre. I tots els partits van cap al centre a buscar els vots, perquè és l'únic lloc on hi ha alguna cosa. I què és el centre? El centre del CUP. No és ni la dreta, ni l'esquerra, ni el dalt, ni el baix, ni el davant, ni el darrere. És el centre. I per tant, la política, l'àmbit polític, consultant a l'àmbit privat, el que fa és burlar-se de la gent. No sé si ho fan conscientment, és un anàlisi que jo faig. Crec que la societat falta una cosa que hi havia i que ara no hi és, que és un àmbit per crear opinió pública. No opinió oficial, opinió pública. Debat públic, informació pública, decisions públiques i mandat d'acció pública. I si no ho veieix l'Estat, és el que ha de veir, si és democràtic, acció contra l'Estat pública. I això només es podrà fer si hi ha democràcia. És a dir, força del poble. Si el poble és fluix, no es pot fer res. I el poble ha de ser fort. I el poble ara no solament és fluix, sinó que no existeix. I no té ni informació pública, ni debat públic, ni opinió pública, ni decisió pública, ni acció pública. Salvo algunes excepcions. Petites excepcions que surten quan es punxen. No sé, ara m'agradaria explicar moltes coses perquè posant exemples es veu més la idea de les coses, no? Si no es posen exemples, a vegades les idees no es veuen, eh? Però recordareu, deixeu-me agafar una de ben lluny per no, perquè no s'enfada ningú de per aquí, si és que algú pensa d'una altra manera. Oi, quan Rússia, el Yeltsin es va trobar fotut perquè la Duma, és a dir, el Parlament se li va girar de revés, allà dalt d'aquell edifici gros així. Llavors ell va cridar al poble. El poble, les masses, en realitat. Ei, tots esteu amb mi o no? Tots esteu, ah! I va haver un tanc allà, i el Yeltsin es va pujar damunt del tanc i va dir, nosaltres el poble contra l'Estat, que són ells. I flash, van començar a esperar caronades i buscava la legitimació de les masses. Immediatament van tombar la Duma, es va acabar el poble en sec. Se mantenia tornat a casa seva i va seguir el Yeltsin manant com ell volia. No sé si m'explico, és a dir, la massa se la crida quan el polític la necessita i quan no, la deixa. Recordo quan teníem l'Assemblea de Catalunya, que era poble. Era orgànica i era poble, ja us explicaré, si tenim temps, perquè he explicat les coses. Doncs, aleshores, què va passar quan van haver-hi les eleccions? Tots els polítics que eren antifranquistes, de sobte es van tornar a estat. I en aquell moment ja no volien el poble. Que es dissolgui l'Assemblea de Catalunya. I la van dissoldre ells. Llavors, els reventors, que per cert, ara, en allò que us diu, allò que fa, bé, com sé, temps era temps, a l'article d'això, doncs m'han cridat perquè parli de les eleccions. I estaré amb els reventors i amb els sentís, m'han dit. Això, aquest dimarts o l'altre. Doncs, el reventors pobret, que era una bona persona, una gran bona persona, doncs li sabia greu que es dissolgués l'Assemblea de Catalunya. I va dir, home, mantinguem la hivernada per quan necessitem mobilitzacions. És a dir, llavors traurem el ramat al carrer perquè talli la carretera. Enteneu? És a dir, el poble s'usa i es deixa i es llença. S'usa i es llença. I això és perquè no és poble, perquè és massa. Els grans savis alemanys dels Herbst Doctors es van tornar tontos tots quan el Hitler va començar a fer el xible per allà. Per què es van tornar tontos? Perquè es va massificar. I si no, aneu a veure el president de l'Audiència de Barcelona, no sé qui és, dic aquest nom perquè per diuen, oi? Ara avui amb l'estadi del Barça, l'Espanyol, allà... Oi? És a dir, tots perdem la dignitat i perdem tot quan ens massifiquem. I som manipulables al 100%. La massa se li diu tira pel precipici i es tira per la precipici. Oi? Si això ho fas ben fet en el moment oportú. Bé, doncs el poble és tot al revés. El poble és un ull de poll en l'Estat. Terrible. No solament l'Assemblea de Catalunya va ser dissolta, sinó que van ser desmobilitzades les associacions de veïns que tenien una lluita ferotge i magnífica i totes van ser o neutralitzades o desfetes o el que sigui. I qui diu això? Altres moltes coses, per exemple el moviment cooperatiu i moltes coses, moltes. Totes les que podien fer molèsties. I actualment que el país encara té una gran quantitat d'associacions, una gran potència associativa, fixeu-vos que només funcionen aquest fort
tranquil·les totes aquelles que no afecten l'Estat per res. És a dir, hi ha hagut una espècie de pacte, i els sardanistes no es fiquen en política, i la política els deixa fer, per posar un exemple. Enteneu? I llavors hi ha dues societats d'esquerra una a l'altra. Una va fent el seu i l'altra va fent el seu. I cada vegada es veu més per l'índex d'abstenció. Actualment el Partit Nacional del País és l'abstenció, un 50%. I els altres, que a més van per interessos, i tal, ja volíem també així, si les coses anessin clares, si votarien o no votarien. I jo defenso que quan ja que és així, doncs que en el Parlament, tots els parlaments, doncs es deixi el 50% o el 49% o el 50% dels escons buits, que sempre es vegi, que quan surti per la televisió el Parlament es vegi que hi ha la meitat buida, i això és un revulsiu pels polítics, i a més que cobrin la meitat, ara cobren el de tots. Ara es reparteixen pel quan menys n'hi hagi millor per ells. Llavors, doncs que cobrin el costos i tal, a més el de més que serveixi pel poble, per fer escoles o per fer altres coses. Doncs, aleshores, jo distingeixo una distinció que per mi és importantíssima dintre del món popular, és a dir, de l'àmbit públic, les comunitats troncals i les comunitats especials. Això és important. Entenc per comunitat especial una comunitat definida, una comunitat humana, un grup de persones, definit per l'objectiu d'aquella comunitat. Per exemple, atendre els immigrats. O, per exemple, aconseguir el 0-7 del Tercer Món. O, per exemple, inclús un partit polític. Per exemple, doncs, aconseguir el poder. O, per exemple, doncs, defensar els obrers, els sindicats. No? Tot això, per mi, són entitats de tipus especial. O comunitats humanes de tipus especial. Han de ser democràtiques per dintre, com totes. Amb el seu han de ser sobiranes, perquè és el seu, dintre del seu, etc. Però llavors hi ha una altra cosa que s'ha perdut, que és la principal que jo afirmo aquí, que és el que en dic la comunitat troncal. I què entenc per comunitat troncal? Aquella que es defineix no per l'objecte de la comunitat, sinó pel subjecte de la comunitat. I mirat objectivament, que és com la gent ho mira tot, no sé per què, però és així, o sí que sé per què. Doncs, mirat objectivament, és la que es preocupa de la totalitat dels problemes d'aquella comunitat. Per exemple, una llar és una comunitat troncal. Per què? Perquè el pare i la mare, que són els adults, suposant que els altres encara no ho siguin, s'han de preocupar de tot, tot. O és que jo no soc sabater, per tant que els meus fills vagin descalços. No? Tu t'has de preocupar que els teus fills portin sabates. O és que jo no soc mestre i per tant els nanos que no aprenguin res. No, t'has de preocupar que algú ensenya. Qui ensenya? Qui fa les sabates? Les comunitats especials. Per qui és el responsable d'aquella comunitat? Ell. I no pot venir el senyor de les sabates a dir-li, vostè es posarà la sabata que jo li digui, sinó que s'ha de posar la sabata que diu el pare i la mare, i els de casa, els de la comunitat aquella. Fixeu-vos, perquè això ara ho apliqueu, per exemple, a barri o al municipi, i el TGV passa per allà, i qui ha de posar? Qui ha de dir que si passa o no passa el TGV per allà? Enteneu? Us imagineu que a casa vostra us fotin el TGV per missa entre el menjador i la cuina? Doncs això és una caricatura, però és una cosa que està passant contínuament. És a dir, totes les comunitats troncals estan esquilmades, perseguides, menjades, devorades, a punt de morir, mig mortes, mortes, tot el que vulgueu. Hi ha de tota mena. I els grans voltors se'ls van menjant, perquè com que de subjecte no n'hi ha, que protesti, doncs poden menjar el que vulguin. I com que la naturalesa és molt rica i sempre va produint naturalesa, sempre hi ha menjar, i sempre ho van menjant, sempre ho van menjant, i la van destruint i desfent. La comunitat troncal és la cosa més urgent, més necessària que s'ha de constituir. Aleshores, en els pobles primitius i en els pobles com Grècia i Roma, que eren poca gent relativament, doncs, per exemple, la comunitat d'Atenes, doncs havien de ser 50.000 persones tirant llarg, m'imagino. No? Una assemblea de 50.000 persones, evidentment, era insostenible. Però llavors què feien? Feien llenos, les dinacions, que allà eren barris, eren el que nosaltres en diem barris, i tenien dividida, això està estudiat, tenen els noms grecs i tot això, d'Atenes, dividida en barris. I cada barri té els seus, té la seva assemblea de barri, que l'assemblea és el lloc on la comunitat es posa d'acord. Recordeu que partit vol dir trencar, partit vol dir trencar, i que assemblea vol dir ensemblar. És a dir, la gent no té cultura d'assemblea, no la té. I un exemple meravellós de la incultura d'assemblea són les nostres reunions de comunitats de veïns.
Algú de vosaltres ha dit alguna? Mira com veieu. Eh? I el mateix exemple són les tertúlies aquestes de ràdio i televisió, que et comencen a cridar tots. I que cada un allà a defensar el seu. És a dir, a defensar l'àmbit privat. I ningú defensa l'àmbit públic. Perquè quan se reuneixen unes quantes persones, cada una té àmbit privat seu. I això està molt bé, i a més s'ha de respectar totalment. I aquesta conquesta de la Revolució Francesa queda en peu, els drets de la persona humana, etc. Però llavors, si s'ajunten, és per una altra cosa nova. No perquè ells es vengin la col·lectivitat, que és el que es va fer. Cadascú té un rei al cos, diem en català. Cadascú té un estat al cos. I voldria ser l'estat d'aquella comunitat i quedar-se-la. I cadascú va quedar-se la comunitat. Cadascú va quedar... Les societats anònimes també van així, etc. No? I els parlaments i tota la política i tot va així, tot va així. No? I aquest àmbit públic té de ser una altra cosa totalment inversa. Això, perdoneu-me que em torni romàntic, oi? Però això la Revolució Francesa en deien fraternitat. I la fraternitat és la que ha quedat tan calent des greques. És a dir, la llibertat potser s'ha aconseguit més o menys en el liberalisme, la igualtat amb certes mesures socialitzadores, oi? Però la fraternitat és una cosa que no la busca ningú. Oi? I a més se't riuen si plantejes les coses així. És el colmo ja. I a més la fraternitat, bueno, deixa'm dir abans, que nosaltres tenim un precedent molt bo, que són les germanies. Germania ve de germà, i germà és fràter, i fràter és fraternitat. I per tant, en català, fraternitat es pot dir germania o germanó. No? Tant va haver-hi un moviment molt fort a València, no tan fort a Mallorca i no tan fort aquí a Catalunya, però que va ser dels tres països catalans, en temps de Carles I d'Espanya i V d'Alemanya, d'un agermanament, en deien agermanaments i en deien germanies, doncs, municipals, és a dir, que es feien unes assemblees municipals. Tinc aquí una espècie d'escrit, que em sembla que ho vaig donar en el Mora, perquè si el voleu, us digui que el reproduís, el que sigui, en què explico molt totes aquestes coses, i allà explico que el capdavanter era, no sé si era un forner, un paraire, no sé quin ofici tenia, i li van oferir, al principi Carles V li va deixar, els hi va deixar fer, no? I ell no tenia cap càrrec a l'Ajuntament, i li van oferir que fos regidor d'Ajuntament, inclús l'alcalde de València, no va voler mai, perquè són dues coses diferents. Una cosa és la feina de l'assemblea de base i una altra cosa és el Parlament. A Grècia d'això en deien eclesia i d'això en deien voler. Hi havia el Parlament, hi havia els magistrats, que era el govern, i hi havia l'assemblea de base, de la gent. I llavors us estava intentant explicar que quan hi ha poca gent això és possible, però quan hi ha molta gent és l'argument que donen. L'argument que aquell valencià ahir em va donar aquest argument. No? Quan hi ha molta gent és impossible i no queda més remei diu que la representació, llavors hem nomenat representants i ja hi som, ja tenim la política. No? Bé, doncs aquí s'ha de distingir totalment una cosa de l'altra. La prova és que la política és de gent partida, de gent que uns van amb una intenció, altres van amb una altra, hi ha xoc, hi ha competició darwinista, i això està molt bé, jo no tinc res en compte, això està per vila. Però simultàniament hi ha d'haver una altra cosa, si no és la guerra total i és la mort. I aquesta altra cosa és l'ensemblament de la voluntat dels individus en comunitats. I aleshores, dividint, i això podia ser la novetat, que no ho és del tot, perquè hi ha molts exemples d'això en altres països i en altres llocs, però podria ser comunitat bàsica, la llar, composta d'individus. I ara fixeu-vos, suposem que pugem una mica més amunt, que sigui el carrer o que sigui el barri, depèn de lo gran que sigui el poble, no? Doncs suposem que sigui barri, no? La comunitat de barri no és una comunitat dels individus del barri que hi ha, almenys a Barcelona ja són massa. Ja n'hi ha 18.000, 20.000, 40.000 en un barri, no? No, la comunitat de barri és una comunitat de llars. I allà no hi va els individus, hi van les llars. Si encara n'hi ha masses, doncs divideixen les llars en escales, que és la comunitat de veïns. Hem de reconquerir les comunitats de veïns. Hem de reconquerir les associacions de veïns. I ara fixeu-vos, anar fent un escalat així, però tot això és poble, no és política. Com que la gent està acostumada a dir, vostè és polític, que és una paraula grega, molt culta la gent del nostre poble, diu polític, i tothom ho entén. Doncs jo us demano que inventeu una altra paraula, també grega, per dir això que vull dir jo, que se'n diu demòtic. Jo soc demòtic, no soc polític. Vostè què és, jo? Demòtic. És que no esteu acostumats a sentir aquesta paraula. Demòtic vol dir poble, polis que hi demos, tu ets del polis, jo soc del demos, mira. I alguns s'han de cuidar d'unes coses, altres s'han de cuidar d'altres.
Doncs què busca la persona que es dedica a fer poble? Doncs a que hi hagi voluntat col·lectiva. I la voluntat col·lectiva crea subjecte col·lectiu, que és el que no hi ha. I el subjecte col·lectiu, si es responsabilitza del tot de la seva comunitat, té tot el dret radical a considerar-se sobirà, autodeterminat, independent, emancipat, tot el que vulgueu, autogovernat, autosuficient, tot el que és. És a dir, ell té l'arrel, ho diu la Constitució espanyola en la primera línia. Tot el poder demana del poble, i totes les institucions de l'Estat demanen d'aquest poder del poble. I ja no ho diu mai més. Tot el que ve després ja va de revés. L'únic defecte que tenia és que barrejava les entitats aquestes que jo dic especials amb les territorials, que són les radicals, les bàsiques, les troncals, oi? I això és l'important, que és el que jo proposo que s'ha de fer com a nova cosa, doncs, se m'ha anat al cap el que anava a dir ara. Va, és igual. Ah, sí, doncs hem de pensar que cada comunitat d'ordre superior està composta de comunitats de l'ordre immediat inferior, que són poques. I aquesta, les seves immediat inferior, que són poques. I aquesta, amb les immediat inferior, que són poques. M'explico una miqueta. I això resol el problema de la quantitat de gent que no es pot fer assemblees municipals o assemblees comarcals o assemblea dels països catalans, digueu com vulgueu, del Principat de Catalunya, el que desitgeu. Entenem? És a dir, això es fa, però per això es necessita un entrenament. Així anava a explicar-vos que en l'Assemblea de Catalunya, a l'Assemblea de Catalunya hi havia subassemblees, i una d'elles era l'Assemblea del Vallès Oriental, capital Granollers. Oi? Llavors hi havia un representant que era el Casanovas, Salvador Casanovas, algú que se l'havia conegut. Bueno, doncs de tots els assemblearis que hi havia a l'Assemblea de Catalunya, per mi era la persona més demòcrata que existia. Perquè sempre defensava l'Assemblea de Catalunya allò que volia l'Assemblea del Vallès Oriental. No el que volia ell. Però era escandalós. Perquè a vegades se li escapava, no podia més, i és que jo estic totalment en contra. Però ha guanyat això, jo he de defensar. Està, aquesta cultura no la tenim. I em diuen, és que això, tu demanes que la gent sigui santa. I ara jo us diré, és que la gent està pervertida. Està terriblement pervertida pel sistema. Oi que les pel·lícules que més ens agraden són les d'atracaments i de policies i de catàstrofes? Estan més pervertits. Ara poses una d'aquelles dolces, diu que avorrit. Oh, aquest senyor és moralista, mira, tot ho fa acabar bé. Fixeu-vos, eh? És a dir, la pau de les notícies, per què? Perquè tinguin venda massiva, venda massiva, audiència massiva, doncs han de ser el més terrorífic de sang i fetge que es pugui. Estem profundament pervertits. I a més fem una feina terrorífica de pervertir els nostres infants perquè puguin manegar-se en el món dels adults. És a dir, educar vol dir anar-los pervertint cada vegada més intensament fins que els hi sembli natural això que és antinatural. Ho sento, però penso així. Bé, doncs, és l'hora ja. No, és l'hora. Sí. No, és que, vull dir, jo he fet una explicació molt ampla, així. Deixeu-me només dir una referència de tipus, diguem-ne, erudit, o com vulgueu dir-li, que als països anglosaxons, que quasi són tan salvatges com els alemanys, doncs encara avui dia tenen una cosa que en diuen el county. No sé si algú sap què és el county. Sí, ho sabeu? El comtat, sí, ho tradueixen pel comtat. El fiscal del comtat, el xèrif del comtat, això que surt a les pel·lícules contínuament, és el comtat. I el comtat és una comunitat quasi municipal, comarcal, molt petita, que té una sobirania impressionant als Estats Units i Anglaterra. No sé si ho heu notat en algunes pel·lícules, es nota. Hi ha pel·lícules que es nota així. O sigui, ells ho tenen, tenen almenys aquesta cosa la tenen. Els jueus tenen una cosa que es diu el Cajal. Cajal, Ramon i Cajal, que la paraula Cajal, que en català es diu Call, és l'assemblea jueva. I gràcies al Call, després de 2.000 anys de dispersió, la nació jueva està intacta. Per tant, que hi ha conclusions. Els àrabs en diuen la xura, d'això.
I els àrabs que venen cap aquí venen amb això i tot. És a dir, venen assembleats i ens atrapen a nosaltres desassembleats. O sigui, ells arriben com a objecte i com a subjecte. Nosaltres només estem aquí com a objecte, com a objecte del deseo de les multinacionales. El hombre objeto, la mujer objeto, el barrio objeto. Bueno, els... qui més hi ha? Tots els pobles eslaus, que també eren molt bàrbars i per tant conservaven coses antigues, tenen una cosa que la gent no ho sap, perquè usa la paraula perquè s'ha dit molt, però no la sap, perquè vol dir és soviet. La paraula soviet vol dir comunitat petita. I va ser tan important a la revolució que ni el Lenin, ni l'Stalin, ni el Marx, ni ningú pensaven en res de soviets. Se'ls trobava que els entrevegaven els peus com els nostres polítics, les sessions de veïns igual. Doncs, i els van voler bandejar i tal, que no podien, llavors se'ls feien seus, llavors els menxevistes van cap aquí, els altres cap allà. Però va ser tan important que quan van muntar l'estat seu van dir Unió de Repúbliques Socialistes Soviètiques. No ho havíeu pensat mai perquè es deia soviètiques? Doncs mira, és per això. I tant és així que aquest sistema que jo dic de comunitats creixents, hi ha el Soviet Suprem, que és la comunitat de tota la Unió Soviètica, que és l'assemblea de la comunitat de la Unió Soviètica. Després hi ha els soviets de les nacions, els soviets de les províncies, de les comarques, de les nacions, fins a la família. O sigui, hi ha soviets. O sigui, que és curiós això, no? I aquí ho hem perdut, aquí estem totalment desarmats. No som, no hi som. Com a persona no hi som. I com que no hi som, no hi ha subjecte de responsabilitat. I si no hi ha subjecte de responsabilitat, tampoc hi ha llibertat i tampoc hi ha independència. Llavors jo defenso no la independència dels països catalans, la independència de l'individu, la independència de la llar. I les altres independències són dependents dels de sota, perquè el consens cap amunt s'ha de fer d'acord amb el de sota. Hem de recuperar aquesta independència que va de baix a dalt. Aleshores, si aquí hi ha gent independentista, que se'ns ha ficat molta gent d'aquest final del moviment sense saber ben bé què demanaven i què volien, oi? Si hi ha gent independentista, sàpiga que voler la lluna sense fer el coet és una tonteria. I la independència una de dos. O et fas independent a base de caure dependent d'un altre, o et fas independent per la teva pròpia força. I si nosaltres no tenim força per dintre, dependrem d'un altre. Tota Latinoamèrica es va independitzar d'Espanya i va caure a l'òrbita dels Estats Units, encara hi són. O no? És horrible. Si no, mireu-ho del Pinochet, per posar un exemple, no? Doncs, i Portugal va sortir d'Espanya però va caure a l'òrbita d'Anglaterra. I així podem anar dient. Tota una colla, no? Catalunya, quan venien les tropes espanyoles en temps del 1640, des de la Guerra dels Segadors, va demanar auxili a França perquè no tenia prou força per anar contra Espanya, va venir França i se li va quedar la Catalunya del Nord com a paga. Li van regalar un braç, enteneu? Perquè quedés content a França. L'única manera de tenir força per demanar el que és natural, que és que quan un nen arriba adult, s'emancipa dels seus pares i viu per ell mateix, doncs és que es pugem des de dintre damunt dels nostres peus. I per això en diem plantem-nos. Bé, hi ha moltes paraules perquè de provocador de ningú, no? Sí, yo lo tengo entendido de parte de Jordi que tú tienes un proyecto en este mismo barrio que me interesa porque yo vivo al lado. De Jordi Costa. Sí, y que se reúne en San Pere Més Alt número... San Pere Apóstol, sí. Número 25. Sí, que es San Pere Apóstol. Precisamente, ¿puedes un poquito comentar de este barrio? Yo precisamente vine de aquí, luego de París. Sí, sí. Y precisamente no porque era la zona alta, pero porque yo pensé que aquí podría precisamente encontrar... Participar más. Eso, y lo encuentro imposible. Ahora es chino, pero no hay ninguna manera. Es que vivimos aquí, sí, los sí, marroquinos, sí. Sí, sí. Y no hay nada, es peor, imagino que es mejor el Clot o Horta, pero aquí... He vivido 20 años en el Clot, sí, y ahora vivo aquí también. Por aquí. Entonces, ¿puedes comentar un poquito lo que tenemos? Sí. Bueno, sí. Tu el català no entiendes, el català. Sí, lo entiendo. Entiendes, bien. Bé, una cosa essencial i dificilíssima, el dels totxos que deia jo abans, és fer quatre passes
i tu estar a la porta del veí. Que no ho fa cap polític, això. El polític se sent fort darrere d'un micròfon, darrere d'un tomavistes de televisió, oi? Coses de masses, oi? A distància. I només abraça els nens el dia de les eleccions, el dia abans de les eleccions pels mercats. Però... És a dir, el problema és que hemos perdido el contacto con el vecino. Esto es el tocho, esta es la pieza de base. La gente no habla con su vecino. Si se encuentra en la escalera, en el ascensor miran al techo y dicen, hoy hace mucho frío. Están esperando que se llegue al piso porque no saben qué decir. ¿Eh? Es decir, estamos atomizados totalmente. Pero es por falta de cohesión. Por ejemplo, en mi piso casi no hay nadie, soy la única. Soy universitaria y en el primer piso hay cocineros pakistaníes. Uh-huh. A la distancia es tan grande sí. Pues esta distancia tan grande todavía tiene un punto común, un tronco. Por esto lo llamo comunidad troncal. Y es que ellos son personas y tú también. Sí, claro. Y son personas que están condenadas a vivir en esta comunidad. Como el capitalismo deslocaliza para ir responsabilizar, nosotros hacemos, planteamos que se vayan haciendo poco a poco, ahora llamamos grupos de apoyo, lo llamamos. Pero después serán asambleas, ¿eh? Estamos preparando las asambleas. Pues estamos que cada persona intente participar en la medida que puede y sin forzarse mucho, que sea una cosa natural, nacional, natural, ¿no? Con el grupo de su barrio, de sus vecinos, si trabaja muchas horas en un sitio, con el barrio donde se trabaja, pero no por el trabajo, no por razones laborales, sino por razones de vecinazgo. ¿Explico? Y si tiene muchos fines de semana en una segunda residencia en otro sitio, en la asamblea y en la comunidad del sitio también. O sea, una persona puede estar por lo menos en tres sitios. Porque si no hace trampa, se va del sitio donde hay problemas y se va a otro sitio, ¿me entiendes o no? O sea que es curioso que la palabra vecino viene de vicinus latín y vicinus viene de vicus. Un vecino es uno que está dentro de un vicus y vicus es Vic, la ciudad de Vic. ¿No? Vicus en latín quiere decir comunidad, comunidad humana. ¿No? Y de vicus en latín sale el griego, o del griego y el latín salen los dos de más arriba, oikos, oikos y vicus, ¿eh? Que suenan, oikos y vicus, suenan igual. Pues oikos en griego significa comunidad de vecinos. ¿Eh? Y oikía es la comunidad de los vecinos. Y de aquí sale oikonomía, economía, ecología, ecumene, todos los ecos estos salen de aquí. Todo esto va todo junto, ¿no? Entonces, ahora actualmente, por ejemplo, te contestaré ya más directo, no nos atrevemos a hablar con nuestros vecinos. Y se están formando grupos de apoyo más genéricos. Por ejemplo, hay un grupo de apoyo, que nos reunimos en San Pedro Apóstol, como no sé qué lo has dicho tú, del barrio gótico, del barrio gótico, ¿entiendes? Yo esto le llamo comunidad ideal o idealista, porque no tiene raíces. Porque está hecha a media altura, que es como hacen todos los partidos políticos, las entidades, todo trabaja a media altura. Arriba no porque no pueden, no porque no quieran. No pueden coger cosas muy amplias, tienen tanto poder. Y abajo no porque no saben, ni tienen miedo, no sé qué pasa. La gente está acostumbrada a reunirse con sus amigos y ya se acabó. Los amigos los cogen uno de aquí, uno de allá, uno de allá. Se crea un pequeño mundo, una cosmovisión, se piensa que es la verdadera y que todos los demás están un poco mal de la cabeza. Esto es horrible. Quien vive más bien este problema son la gente de la administración, porque en la administración te entra todo el mundo, te entra el pakistaní, te entra el chino, te entra el catalán, te entra el español, el andaluz, te entra todo y el tío tiene que estar lidiándolos a todos, pero lo hace de una manera objetiva, administrativa, estructural, pero no hay alma ya. Yo lo que pido es que esto mismo se haga con alma. Aquello que decía Sócrates, todo el mundo vigila por el buen funcionamiento de Atenas, del cuerpo de Atenas. ¿Quién tiene cura del alma de Atenas? Pues el alma del barrio. Pero entonces este barrio tiene que ir bajando, ya que se ha empezado un poco alto. Y ya tenemos subdividido el barrio en veinats, en vecinazgos, que son subbarrios. Los vecinazgos en ejes, y los ejes en tramos, que decimos, en trozos de calle. Y cada trozo de calle en escaleras, y las escaleras en llars, en casas, en domicilios, en familias, ¿no? Entonces,
Ahora lo único que tenemos es que cada lunes nos reunimos a las 7:30 de la tarde en San Pere Apóstol, los del barrio gótico. Esto es lo único que hay. Está todo empezando. Luis, una pregunta. Tot això que parlava ara d'aquest aïllament, d'informació, informativa, tot això, quin paper creus que juga la internet, la informàtica, tot aquest món nou? Sí, permet molta més relació de la que jo en dic abstracta o virtual, i et fugues de la real. Es podria fer, els intranets que diuen, però que no han tingut massa èxit encara, es podria fer. I a més, doncs, un pot usar. De vegades hi ha gent que està treballant això que estem fent aquí en molts llocs, hi ha grups de suport que han començat, i n'hi ha un a Valldoreix, i a Valldoreix són gent de classe més aviat alteta, que ja descuta la seva torreta en jardí, oi? Hi ha un d'allà de Valldoreix, que és el que s'encarrega d'engegar-lo de Valldoreix, i em diu, és que no hi ha manera d'atrapar la gent, sempre que els trobes, ai, espera, que marxo, que no sé què, tothom... Diu, l'única manera que tinc de connectar amb els veïns és per l'e-mail o per l'internet. És curiós, que per parlar amb el veí de la casa del costat ho hagis de fer des de l'ordinador. Però deixeu-me girar la mirada al revés. És a dir, jo crec que tot això és imparable. Tot això és imparable, imparable. Però no oblideu que és un aspecte de la societat exagerat que s'exagera encara més. Perquè anant més enrere hi ha la impremta. La impremta és massiva, massificadora. I no estan és un bé, però és massificador. La ràdio, la televisió, les carreteres, els avions, els cotxes, tot això és massificador, tot això, el metro. És a dir, deixeu-me fer una broma. Imagineu-vos el barri de Sants i que s'està construint el metro. Doncs si hi hagués assemblea diria, jo no vull que passi per aquí. Per què? Perquè són massa tendres encara. I si poseu un metro comença a vomitar massa gent de fora, que venen per el que sigui, i ens desborden. Quan estiguem més fets, ja posarem metro. Ara, l'estació que passi de llarg, que vagi del barri veí, si vol. Però aquí que s'esperi. I qui diu això, diu el TGV, diu qualsevol cosa. I l'internet i tot això. És a dir, el fàcil és anar a triar la persona amb la qual lligues. Això és l'amistat. I això és bonic, també. Però és perillós, perquè al sistema li encanta les amistats. Les amistats, jo em dic d'això, la polarització de les piles. No sé si sabeu que les piles estan submergides en àcid. I perquè hi hagi electricitat, doncs l'àcid ha de córrer, però fa unes bombolletes, es desprèn hidrogen, no sé què, i les bombolletes tapen, i al tapar es para el corrent. Doncs l'amistat és bona, però és perillosa. Per què? Perquè la gent, triant, saltant-se tots els veïns, tota la problemàtica real social de la societat, la responsabilitat social, se'n va a buscar aquells que pensen com tu d'alguna manera. I encara que pensin diferent, ja ens ho estudiem bé, ja. Ens muntem uns amics que fem unes contradiccions molt maques, però que ens hi estem molt bé junts. I que encara que saltin contradiccions, nosaltres no patem mai perquè hi ha una altra cosa. I aquesta cosa és la que jo voldria, que se'n diu amor. Ho sento, però té aquest nom. I no es pot dir, però s'ha de dir. És a dir, per què no es pot parlar de l'amor? I a més ara, per acabar-ho de rebentar, és l'amor a l'enemic, o almenys el discrepant, o el diferent. No l'amor a l'amic. L'amor a l'amic ho fa tothom, això és facilíssim. I Jesús ens ha dit, el que importa és que estimis l'enemic. El bon samarità va ser l'únic que es va preocupar d'aquell caigut, i la Quirón no va voler preocupar-se d'aquell caigut davant seu. Entens? Perquè no havia entrat per la llista d'espera, o per l'internet, o pels nassos dels collons. Els estatuts d'aquesta casa es considera un valor la discrepància, perquè això enriqueix. Sí, i no només aquesta casa, sinó altres coses relacionades amb aquesta casa tenen aquesta gràcia. Està explícitament en els estatuts. Es considera que discrepar és un valor. No són com... I de vegades necessita valor per discrepar. Què? De vegades necessita valor per discrepar. Estàs aquesta contesta? No, sí, està. Sí. Suposo que hi està. Una mica, en seguida, perquè... A veure, aquesta societat en la qual es pot interviure l'isma, i clar, que sí, el desenvolupament tecnològic. I diguéssim que el desenvolupament moral no solament no és paral·lel, sinó que hi ha llocs que ens agraïm. Sí, sí, sí. Jo no tinc amiga que diu que això serà un pet, com una clau. Sí. I en plan la caiguda del pet romà. Sí. Si no ho veiem, no serà això. Una cosa és que el faci, perquè nosaltres no ens belluguem, i una altra cosa és que si ens belluguéssim, potser no passaria. Entens? És a dir, jo soc una persona que, com que vaig viure la guerra de petit,
amb una edat suficient per entendre-la bastant. I per tant que em va impactar terriblement, i després de la Guerra Espanyola vaig viure la Guerra Mundial una mica més a distància, però la vaig viure molt, no? De petit, i això m'impacta. Jo tinc una sensibilitat especial per una cosa que en dic les llavors de guerra. És a dir, certes accions són llavors de guerra. Quan n'hi ha moltes, peta la guerra, i quan peta la guerra n'hi ha qui la pari. Fins que es maten i es trinxen i es tallen els colls i rebenta tot, no tornen. És a dir, és una espècie de sagnia de la naturalesa, entens? Igual com que aquells que tenien massa sang els treien sang, doncs quan hi ha massa de no sé què, es crema tot i tornem a començar. Jo estic lluitant com un burro perquè no passi això, per evitar-ho, però t'asseguro que hi ha feina, t'asseguro que hi ha feina, perquè des de tirar un paper al carrer, passant per tot el que vulguis, fins als grans escàndols aquests financers del Conde i tot aquest, tot, està tot ple de merda, de dalt a baix. És a dir, tirar un cigarro a terra és una borrada, i ho fa tothom, sobretot si no et miren, vas així, xup, vinga. La gent que està aliada, són una clientat, que s'ha aliada molt de llibre. Sí, sí. La definició d'alienació és exactament el que tu dius. El que tu dius que li agrada estar alienada és per definició. És a dir, una persona pot identificar-se amb la fabricació de rellotges, però després desidentificar-se. I ho farà molt bé ser un gran fabricador de rellotges, mentre ho faci, o conductor de cotxes, o ganador de carrera, el que vulguis. És a dir, identificar-se amb una cosa objectiva momentàniament, transitoriament, és molt bonic, com identificar-se amb coses subjectives profundes, com són la mística i tal, que d'això no se'n parla. Va, deixem-ho. Doncs, però identificar-se amb Déu és una alienació, inspirat estrictament, perquè tu passes a negar-te a tu mateix per estar amb Déu, no? Va. Però el terrible és quan no pots no ser això, que això és l'alienació, que és quan ja els agrada, és un vici, no? És una droga d'addicció, qualsevol. Llavors quan la persona ja s'ha venut l'ànima, que tradicionalment se'n deia vendre l'ànima al diable, això, que dius, entens? I la gent ja troba gust amb això, ja no troba gust amb l'altre, està pervertit, esclar, està pervertit, i llavors necessita un període de desintoxicació que és dificilíssim. I això és el que em diu la gent: Lluís, tu el que tu demanes és impossible d'obtenir, és massa difícil. I bueno, m'estic sentint sempre això, jo. Joan, em deixes dir una cosa relacionada amb aquesta pregunta? A mi em fa pensar molt que un dels especialistes molt, molt valuosos en l'evolució de la humanitat considera que el progrés cultural en la vertent d'especialització tècnica és el que aniquilarà l'espècie humana. O sigui que no és que ho diguin uns quants. Sí, sí. Diu, una de les persones més valorades des de l'àmbit científic, i fa pensar això. Perquè llavors vol dir, el progrés biològic ha fet evolucionar l'espècie humana amb creixement de volum de cervell i de més. Després ve el progrés cultural, que fa que en comptes, i bueno, en el progrés biològic l'home s'adapta a l'entorn. Amb el progrés cultural què fa l'home? S'imagina un entorn diferent i fa que l'entorn s'adapti a la seva situació. I què ha passat? Seus idees. I què ha passat? Que biològicament l'home ha fet un retrocés. De manera que l'home, el neandertalensis o el heidelbergensis, té les mateixes qualitats físiques i la mateixa volum de cran cranial que l'home actual. Vol dir que ell ja podria haver fet totes les lleis de física i les lleis socials igual com s'ha fet ara. Llavors què vol dir? Que no som diferents que fa 200.000 anys. No és el que ens ha fet evolucionar. El creixement ja es va estancar aquí. Va ser el progrés cultural que ens ha fet canviar. I això sembla que ens porta a l'autoaniquilació. Si no fem una mica... Una classe de cultura que, segons això que estem dient, és equivocada. No? Va per un camí equivocat. Però no té ganari necessàriament. Jo he estudiat molta biologia, i en biologia hi ha exemples d'això, perquè la gent es pensa que en biologia tot és Darwin, és mentida. S'està descobrint avui dia que en la biologia de vegades hi ha lluita per l'existència i competitivitat, i de vegades hi ha cooperació, amor, fraternitat i unes quantes coses més. Les dues coses van jugant. Quan juga massa una, doncs s'arriba a uns finals de guerra biològica. I quan s'arriba a l'altra, s'arriba a progrés biològic,
claríssim. Els dinosauris se'n van ficar per una via de superespecialització i de supercompetència i tal, bomba, i a la primera se'n van anar a Norris. I la Maria li pot passar també això, perquè s'està especialitzant molt, oi? I s'està entrant en competència molt. És a dir, des de la caiguda del comunisme, el comunisme seria equivocat o encertat, però com a mínim va provocar en el món capitalista tota una colla de lleis obreres, de lleis socials, etc., oi? Que afavorien la persona. Ara ja no hi és això. I per tant, a poc a poc van arrossegant aquests contractes basura i aquestes coses que diuen, no? És una tornada una altra vegada a la llei de la selva, una altra vegada. Doncs bueno, això part de la guerra, la destrucció. Joan. Un comentari després d'una presentació una mica esperançadora. Dic que els comentaris, la tira llonga de situacions perverses, no idíl·liques, no ideals, doncs la podríem crear tant, no? Perquè dic que el mateix model d'aquest que parlem, de Grècia i de les Germanies, però tot això era paral·lel amb la justificació de l'esclavitud allà a Atenes, no? I amb les ciutats aquestes, on aquest tema no el tenien resolt, no? Aquest venia de més enrere. El filòsof, pues, a part de fer grans coses, també estava atent en justificar l'esclavitud, i quan aquí hi havia una de les germanies, pues, tenia Catalunya i filòsof, no tenien esclaus. Esclaus, em sembla que deia esclaus, no? Sí, sí. I el problema era, clar, i un esclau... Però vull dir, el que hi hagi un altre problema no vol dir que això es pugui tractar més d'una manera que d'una altra, eh? Però, i teníem el problema que algun musulmà, vale, podia ser esclau, però per exemple un de Romania o de Bulgària, mira, de cristià, encara que no del tot, però és un problema de consciència de com podria actuar això. Ara, el problema és que ja, tenint a la situació real actual, ens trobem de que parlem de les comunitats de veïns. Jo va fer, per exemple, les APAs o les AMPAs. Les comunitats de què? De veïns. De veïns, sí. O les APAs o les AMPAs. A on, si ho depares, no? Sí. A on, si algun interès pot mobilitzar el humà és la seva problema més immediata. És la seva... Aquí no hi ha ni mans negres, ni contobert, ni dos. A veure, les seves temes immediates, és que tu soc sol. La situació dels éssers humans, on la preocupació pels seus fills sembla que és una cosa bastant... A part de preocupar-se per la comunitat de veïns, els fills tindria que preocupar. No, no, és que és la primera comunitat, és la primera comunitat. Ja no hi ha ningú cap cosa conspirativa. No, no. Ni cap cosa rara, perquè la gent no vagi a les AMPAs o no vagi als consells escolars. Sí, sí que hi ha coses que hi ha. Això potser arranca, el que tu has apuntat, sí, de que hi ha unes estructures que dificulten molt això. Sí, i que tu has dit, liberalitzen massa. L'assumpte de la mobilitat, el treball, sí, l'organització del lleure, l'urbanisme, la veritat. Sí, sí. Però amb tot això és un punt d'esperança. Sí. Hi ha això del cohousing. Sentim parlar del cohousing. Del co? Cohousing. Com s'escriu això? C-O-H-O-U-S-I-N-G. Housing. És el recuperar el viure en comunitat. Que això algunes vegades pot ser una extrapolació de les ecoaldees, tirant lluny, però a vegades no, simplement és... Jo per exemple vaig veure un poble, vivíem ja de facto en un cohousing, no? Sí, sí. Algú semblant que vol, que el projecte que som un dia canet, per dir-ho d'alguna manera, no? Però amb un plan més general, on hi ha un grup de vivendes, de persones que s'organitzen, sí, sí, en una àrea... Això, l'any 60-70 va ser una fúria d'això, eh? Va haver-hi d'aquí i aquí, a tot Catalunya, comunitats per tot arreu van sortir. El camp, a la ciutat, inclús alguns buscaven en una mateixa casa llogar diversos pisos per poder-ho fer amb escala, etc. Això avui dia està a la baixada, no sé per què, però està a la baixada. Això a fora ara no està tan a la baixada, perquè potser en aquell moment, als anys 60, que estava en això amb l'assumpte hippie i coses d'aquestes rares... Que respiraven potser, això, potser no ho feien massa utòpic, que la tinguda va ser més forta. I ara, sense elaborar un model, tant els grups són més pragmàtics, són més realistes i està funcionant. No? L'únic que passa és que trien, eh? Trien. Que trien. Sí. Entens? Ja, un senyor d'aquí, un senyor d'aquí, un senyor d'aquí, és un sejunt que fan això. I això, entens, està bé, jo no ho nego, jo estupendo. Jo també soc amic dels de Canet i tot això, no? Vull dir, i estic amb els de Bardina i tot. Escòcia n'hi ha una de molt important. Sí, sí. Això és positiu. No tens ni idea de que aquestes benes experiències s'han fet en tota la història. Això, el Marx i l'Engels tenen un llibre que es diu Del comunisme utòpic al comunisme científic, on repassen tots els experiments d'aquests que s'han fet. I ell els considera utòpics, aquests. Perquè no toquen totes les societats, sinó que fan unes illes
triades. No, això seria la seva... Però és un testimoni, que també està bé, eh? Vull dir, no és que, jo no és que estigui en contra, no? Jo estic a favor. Els del Basto, per exemple, tenen l'Arca, oi? Que ho tenen molt fet, això, des de fa molts anys. Alineen els Sant del Gandhi, que també ho fan així. És a dir, és una cosa que s'està fent a molts llocs. El que passa que jo et demano una cosa que ja sé que és més difícil i per tant a tu et sembla més utòpica, però que a mi em sembla l'utòpic o l'altre perquè marxa una mica, és més abstracte, no? Que és intentar fer-ho en el teu territori, en el lloc on estàs, amb la gent que tens al davant, t'agradi o no t'agradi. Aquest és el problema. El problema és que has de tractar l'altre no perquè t'agrada. Aquest és el problema. Entens? Però vaja, el que dius tu, jo a favor. I són, tot, són escola, diguem-ne, per anar educant la gent a la cooperació. Com les valores? Ara hi ha moltes experiències de participació que no van amb la, encara amb una ambició tan, tan elevada com a constituir assemblees, però aprofitant, doncs, hi ha moltes fórmules, no? Per exemple, les agendes 21 per planificar el desenvolupament sostenible dels municipis, etc., que estan encara fent una mica el joc al sistema, per entendre'ns, però que segurament poden començar a crear una certa cultura de consciència i de corresponsabilització, etc. De banda que molt poca part de la població ara per ara crec que pot entendre tot el significat profund del que comportaria el model que pot explicar. Sembla que criticaves una miqueta la quantitat. És a dir, quan una assemblea es posicioni davant d'un tema i la gran massa segueix alterada o manipulada per els medis de comunicació, els medis objectius, etc., que són els finançats per les multinacionals a través dels governs, tot això. Mm-hmm, és difícil de trencar. Sí, això que estàs dient tu s'assembla una mica al que diu ell, és més ample, però toca també una miqueta el que diu ell, també són experiències que es van fent, no? D'aquestes que dius tu, m'has parlat de vàries, no? No, però fa a nivell de municipi, per sí, exemple, sí, sí. Però clar, i van al sensibilitzar. Jo aquí dic que tot el que plantegeu vosaltres dos ja, i moltes de les últimes coses que has dit tu són temes d'estratègia, i són importantíssims, els temes d'estratègia són importantíssims. Jo no he fet estratègia avui, avui només he posat una estrella allà al dalt de tot, no? I llavors, com s'hi ha d'arribar, d'una manera o d'una altra, anant avant, enrere, començant per aquí, començant per allà, això és una cosa a discutir, no? És l'estratègia de consecució que diem nosaltres, eh? I és difícil, eh? És difícil resoldre-ho, això. Jo crec que això que dius